Hola a tothom, bon vespre, benvinguts, benvingudes a aquesta celebració. Va ser l'any 1982 que el Consell es va posar a caminar, i d'això fa 40 anys. Aquests darrers anys, la nostra feina ha estat centrada en la consolidació, modernització i projecció d'un futur ambiciós que esperem poder compartir amb tots vosaltres. Alhora estem preparant la candidatura de Barcelona 2028 com a seu del Congrés Internacional de l'IBI i a la que us animem a participar. I he après moltíssimes coses de vosaltres, de l'IBICAT. Sou un motor, no pareu mai amb nous projectes i noves iniciatives. La defensa de la literatura catalana i l'autoestima cap a la nostra literatura i la voluntat ferma de portar-la arreu del món. Hola a tots i a totes, em sap molt de greu no poder acompanyar-vos avui. Vosaltres feu possible que moltes generacions de catalans tinguin referents literaris i que cada lector infantil i juvenil es pugui construir un imaginari i un patrimoni literari propis. Sou, en definitiva, un àmbit estratègic. Quan era petita, a casa van dir-me que els llibres arrenglerats al prestatge eren els arbres d'un bosc que no moria mai. L'any 38 del segle passat, la literatura catalana, el Patufet i totes les edicions i editorials van morir sota les bombes, fins al 61, en què va néixer Cavallfort. El 62 neix la Galera. El 75 fem el Congrés de Cultura Catalana i llavors l'ERM aquell que era un desert que no hi havia res perquè havíem estat tots aquells anys sense una publicació i sense una edició, va començar a funcionar.